Ser o no ser? Aquesta és la qüestió que un mal dia et planteges quan l'existència sembla feta de dolor i res més. Del fàstic del dolor, l'angoixa del dolor, dolor i dolor cada minut, cada hora, sempre. Ser o no ser? Viure, morir? Quan viure sembla consistir tan sols a suportar un dia rere l'altre el sofriment. La mort se'ns apareix com una amiga dolça i falaguera, com l'amant més desitjable. Però la mort és una vella indòmita que tria sempre el seu caprici, el lloc i l'hora en què ens fa seus. Ens queda, per consol, el seu germà petit, el son, que ens mata, ni que sigui de mentida, cada nit molt suaument, i ens fa renéixer, oh meravella, a altres mons més respirables. Ser o no ser, viure, morir, dormir, potser somiar.